com impulsar el desenvolupament econòmic, l'articulació dels agents i la planificació estratègica. Aquest va ser el tema del seminari organitzat per l'Oficina Tècnica d'Estratègies per al Desenvolupament Econòmic de la Diputació de Barcelona, fet a Rubí el passat 16 de novembre. L'alcaldessa de Rubí, Carme García, i el president delegat de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic, Teo Romero, van obrir l'acte destacant la importància de la construcció del capital social local i l'interès de dotar-se amb instruments adequats com els plans estratègics. Precisamente por esas deslocalizaciones y porque nos preocupaba el futuro de nuestra ciudad, ya hemos empezado a trabajar en una cosa que es que no es el plan estratégico, porque ya teníamos uno, que es el acuerdo económico y social, el ADES, que llamamos nosotros. Vamos a ir sobre todo por el tema de energías renovables y eficiencia energética en polígonos industriales, porque resulta que el 40% del gasto energético de nuestra ciudad la provocan las empresas. La Diputació de Barcelona també des de l'any 2000 aproximadament va començar amb l'impuls dels pactes territorials, que ha donat molt bons resultats, hem de reconèixer-ho, que han evolucionat amb tot aquest temps i que ha permès una participació molt més activa, sobretot de tipus consultiu, amb diferents comissions. La ponència central va ser conduïda per Eugen Cessé, director de Fomento de San Sebastián, l'Agència de Desenvolupament Econòmic de la Ciutat Basca. Segons va dir, les qüestions clau per afrontar el desenvolupament local avui dia són un fort lideratge polític, una organització gerencial amb equips tècnics altament preparats, una estratègia pròpia i l'impuls de projectes que garanteixin la seva sostenibilitat econòmica buscant aliances amb els privats i amb altres administracions. ¿Cómo al final podemos trasladar, digamos, al margen de lo que es prácticamente la ciencia social, el tema del liderazgo? Pues la verdad es que yo creo que desde una perspectiva, una postura clara, que es el tema del emprendizaje. Muchas veces en nuestras ciudades criticamos la falta de cultura empresarial por parte de las jóvenes. Si no tenemos una capacidad de emprender, difícilmente vamos a trasladar de otros. ¿Y esto al final cómo se refleja? Pues yo creo que en proyectos, y esto es evidente, proyectos de distrito, de municipio, de mancomunidad, de área metropolitana, de comarca, de gobiernos intermedios. Yo creo que la clave probablemente sería buscar un buen equilibrio entre lo que es el emprendizaje, por entendernos en términos políticos, y lo que Mark Moore defendería, y lo que es el management político. Després d'una breu pausa, es van presentar dos casos d'èxit a la província. En primer lloc, Núria Macià va exposar les iniciatives de corresponsabilitat público-privada que lidera OPE Manlleu i va destacar la necessitat de situar-se a l'alçada de l'empresariat per poder incorporar les seves expectatives en l'estratègia de desenvolupament territorial. La creació de noves empreses, que suposo que això ho compartirem moltes oficines de promoció econòmica, nosaltres cada any ajudem a recolzar la creació d'una mitjana d'unes 20 empreses, però que acaben sent projectes bàsicament d'autoocupació, una o dues persones. Això és una cosa que sempre ens ha preocupat molt, que els propis empresaris també ho han manifestat, i d'aquí és on ens plantegem com podem fer sortir a la comarca projectes de més impacte. I, bueno, i aquí una mica va sortir aquest projecte de la fàbrica d'empreses. Seguidament, Àngels Tornero va recordar com l'evolució del Pla Estratègic de Rubí ha esdevingut un motor en l'organització dels agents de la ciutat. L'any 98 es crea l'associació Pla Estratègic de Rubí, una associació privada sense ànim de lucre, en la que hi havia representació de tots els grups municipals del consistori, però a més hi havia representació de les principals organitzacions, entitats, tant ciutadanes com agents econòmics, etc., empreses privades del territori. A continuació, es van presentar els resultats d'una enquesta als membres de la xarxa de processos estratègics locals que van servir per obrir un debat entre els assistents. Qüestions com la visió a llarg termini, la confiança entre actors, l'aprenentatge col·lectiu, la mobilització de recursos i la programació negociada, entre d'altres, són factors que se situen al cor de les metodologies estratègiques i que cal gestionar bé. El present seminari de la xarxa de processos estratègics locals tanca un cicle de treball sobre aspectes metodològics d'organització dels processos estratègics locals. Moltes gràcies a tothom. Gràcies a tothom.